Bona tarda als nostres i als nostres oients. Benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99. Un aplaudiment per tots els que ens segueixen. Molt bé, perfecte. Ha arribat l'hora del clàssic. Demà dissabte, Madrid-Barça. Quin equip... Bon dia, Pau. Bon dia. Lluís. Bon dia. Pol. Bon dia. Ica. Ara sí la pregunta. Quin equip creieu que arriba en millors condicions pel clàssic? Realment se'm fa difícil contestar aquesta pregunta, ja que els dos equips arriben en un bon moment. Sí que és veritat que el Barça en Lliga està en millor situació que el Madrid, que està 4 punts per sobre i va en aquest clàssic, diríem, amb avantatge, però ara els dos equips arriben en un gran moment de forma i serà un partit, jo crec, disputat. A mi m'agrada mirar l'últim partit i si em dius si ha de guanyar l'Ajax 3-1 a casa, potser amb una mica de patiment per la gol de l'Ajax o guanyar 0-3 a Anfield contra Liverpool, doncs jo diria que arriba una mica millor el Madrid. Jo diria que els dos arriben en les mateixes condicions. Trobo que els dos han fet un molt bon inici de temporada, així que no diria que un ve millor. Igualtat de condicions. Jo també diria que els dos arriben molt bé. El Barça ja porta, des del principi, ha començat fort, el Madrid li va costar arrencar amb la Lliga, però ara està en molt bona situació i crec que serà un partit molt igualat. També si mires alguna premsa o si llegeixes les notícies o escoltes la televisió, sembla que el Madrid ja hagi guanyat la Champions, així que tot. I també ja tenen excusa per si perden pels dies de diferència. I també jo crec que el que pot marcar la diferència aquest partit és la lesió de Bale, si finalment no arriba, perquè no arriba i s'ha confirmat, doncs si no arriba, que no arribarà. Jo crec que el Madrid té un home molt important per jugar contra el Barça, ja que contra el Barça juguen molt a la contra i Bale és un home que és letal en aquest aspecte del joc. El del calendari és una tonteria, però és una tonteria, diguem-ne tota. El Madrid va jugar dissabte i després va jugar dimecres i el Liverpool va jugar diumenge i després dimecres, així que pràcticament el Liverpool també va tenir un dia menys de descans pel partit, així que no veig la queixa lògica. Molt bé. Per quina alineació creieu que apostarà Luis Enrique? Posició per posició i per què? Jo per la porteria crec que Bravo és fixa i segur. En defensa, al lateral dret, Alves, crec que dels tres que tenim potser és el millor i amb la motivació del clàssic potser rendeix. En defensa posaria Bartra, Mathieu i lateral esquerra Jordi Alba, tot i que es comenta que pot jugar Mathieu. I al mig del camp és clau que arribi Busquets. Arribarà. Llavors posaria Busquets, Iniesta, Rakitic i a dalt Messi, Neymar, Suárez. O sigui, d'acord, esteu fent un resum del que posaríeu vosaltres, no el que creieu que Luis Enrique apostarà. Seguim amb la dinàmica, segurament. Jo el que crec que ficarà a Luis Enrique serà Bravo, Piqué, Mascherano, Alves, Alba, i aquí crec que és una real sorpresa. A part de Busquets, crec que pot jugar Xavi com a titular, seria una sorpresa, Iniesta i Neymar, Messi, i ja em dic segur que només tindrà uns minuts, Luis Suárez, o sigui que jugarà a Pedro. Jo sens dubte Bravo a la porteria, Jordi Alba i Alves als laterals. Si Mathieu no va jugar contra el GFC perquè jugaria demà, així que Mathieu, i acompanyant-lo per mi, Bartra, això ja és més personal. Mig del camp crec que posarà i penso que ha de posar Busquets, Rakitic i Iniesta, i a dalt posarà més Neymar, Pedro. Jo més o menys, pel que fa la que ha dit l'Ica, jo crec que és la que posaria també. L'únic que canvio la idea del lateral dret, Dani Alves jo crec que és un partit que no pot jugar perquè és un desastre, perd moltes pilotes i defensivament gairebé tot el perill del rival sempre ve per la banda d'Alves i jo crec que hauria de jugar Montoya per mi. I pel que fa a la delantera crec que el titular serà Luis Suárez, ja que Pedro ha dit que disputarà uns minuts però que no sap si disputarà tots. Ha dit que si farà.
assegurat que jugaria, però no assegurat del què. Jo crec que jo soc partidari de... Si llegeixes les preguntes... Lateral, bueno... Relatiu a això encara, que és un tema important. Luis Suárez, on creieu que faria més mal? Sortint de titular o sortint de reforç en el cas de... Jo espero que sortia titular, perquè si surt de reforç és que les coses anaven bé. Bueno, si Pedro està... Realment, si Pedro comença en un 11 titular, ja comença bastant malament. Jo Pedro estic segur que no sortirà en el 11 titular, perquè l'altre dia va jugar el partit sencer, va ser l'únic davant que va jugar el partit sencer contra l'Ajax, i perquè és el que està en menys forma. Jo crec que podríem passar per davant de Pedro, inclús Munir i Sandro, i que per un partit d'aquests és un partit que els queda una mica. Si analitzem més, Sandro passaria per davant de Munir. Si no juga Suárez, jo crec que jugarà Iniesta dalt i Xavi i Rakitic. Això és el que m'agradaria veure. Però llavors el problema d'aquesta alineació és que Neymar i Iniesta juguen per l'esquerra i llavors un dels dos hauria de ser desplaçat a la dreta. Jo he vist Neymar, jo vaig veure Neymar una mica de... Bueno, va estar movent-se molt, però una mica centrat i potser més si per la dreta. Seria molt precipitat, però... Qui sap? Sí, però jo soc més partidari de començar el Luis Suárez de titular, perquè més jo crec que hi sortiran moltes ganes després d'aquesta sanció i serà un gran plus de motivació per ell que surti a titular. I respecte al del lateral dret, que has dit que ficaries Montoya, potser defensivament guanyes, però ofensivament Alves aporta més que Montoya. Jo és que he dit Alves perquè no hi ha gaire... Arriba molt, però un centre bo de cada 1000 que fa. No hi ha gaire alternatives a Alves. No, la veritat és que Douglas no sé si ni està bé o malament, perquè des que el sol va fitxar només va jugar contra el Màlaga i mai el partit va sortir. I Montoya tampoc hi ha les notícies d'ell. Quin plantejament creieu que farà a nivell global i d'enfocament cada partit? Cada equip. A veure, jo crec que això és un aspecte del partit que jo crec que està clar. El Barça sortirà més que res tenint la possessió i intentar evitar una mica les contres del Madrid, i doncs el Madrid el que fa cada clàssic es farà darrere i intentarà, i les seves opcions totes, la majoria seran a pilota parada o inclús pel contraatac. Jo diria que, a veure, el Madrid és l'actual campió d'Europa, juga a casa, juga amb, tot i que se li ha anat i Maria juga amb estrelles, ni que sigui que venen camisetes, i crec que no es pot donar la... I a més, un altre factor és que ja no entrena Mourinho i no es pot anar amb aquesta mentalitat de defensar darrere. Així que jo crec que el Madrid atacarà i haurem d'estar molt atents, Bravo i les defenses, per evitar una golejada. Jo comparteixo l'opinió del Pau, però crec que, com els últims anys, el Madrid sortirà a tope els 2 primers minuts i després serà quan el Barça realment agafa el ritme del partit, que serà tot el rato 3 quarts de camp, més o menys. Jo crec també que el Madrid pot atacar, hi haurà etapes on el Madrid atacarà més i el Barça potser especula una mica, i estones que el Barça, com es defensa millor amb la possessió, deixarà el Madrid enrere. Ara jo crec que pot ser un partit bastant d'àrea a àrea. Sí, també la veritat és que ja que Bale no arriba, si juga Isco, el Madrid també té l'opció de buscar una mica més de possessió de pilota, ja que Isco és un home més de qualitat en comptes de més físic. Que perds Isco, perds Bale, però és que guanyes a Isco. Quan li surt... Jo crec que el Madrid amb aquest jugador pot ser que tingui més de pilota que no sigui només Bale. Diuen que hi ha la possibilitat de fer doble pivot afegint Khedira i Modric, ficar-lo a la banda una mica més... Això ja seria un plantejament... Seria l'altre pivot. Khedira Kroos. Ja seria un plantejament bastant defensiu per el Madrid. I jo crec que anant per 4 punts a sobre, per sota, jo crec que necessiten sortir més a l'atac que defensant. No veig cap argument perquè el Madrid estigui enrere, vull dir, estàs enrere, estàs al teu camp, veig de guanyar Liverpool, que va estar... Home, però si es tiren enrere jo crec que és per l'estil de joc del Madrid. Jo crec que el Madrid contra el Barça sent còmode defensant i sortirà. I perquè el Barça mateix també va tirant endavant i els va tancant a l'àrea. I si el Barça fa una bona pressió, jo crec que podrà robar pilotes prop de l'àrea i també... I si el Madrid fa contres, doncs nosaltres també aprofitar i fer contres, que tenim jugadors per fer-ho. Molt bé, perfecte. Pronòstic de la porra per demà. Ja saben els nostres oients que poden participar en el Facebook amb el seu pronòstic. I al Twitter. I al Twitter. Molt bé, jo diré 2-2. Si fos Sergio Ramos, diria que guanya el Barça si volat amb els penals. Però
però no és el cas. Pau. Jo apostaria un 1-4, veig el Barça en un bon moment, gols de Messi, un de Neymar i un 1-4. Pol. M'ha agafat una mica... Jo diria que 1-1. No has tingut cap visió? No, bueno, no. 4-1? No. Sí? D'acord. Lluís? Per no repetir el 2-2, diré 2-3. Una mica més optimista. 2-3? 2-3. Lluís, 2-3. Mica. Jo soc optimista també i, bueno, 0-3, que és la porra que he posat al col·le i, bueno, Molt bé, perfecte. Bé, avui ens porta la càpsula esportiva en Lluís Meia. De què ens parlaràs, Lluís? Avui us parlaré dels clàssics del Bernabéu del segle XXI a la Lliga. Molt bé, doncs endavant la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Doncs aquest dissabte es juga el clàssic, per si algú no s'havia enterat encara durant tota aquesta tertúlia, i volia repassar els clàssics que s'han jugat al Bernabéu en Lliga durant tot aquest segle XXI. He dividit els clàssics en dues èpoques, l'època pre-Guardiola i l'època post-Guardiola, perquè la mà de l'entrenador de Sant Padó va ser clau. En l'època pre-Guardiola va ser la que va comprendre els anys entre el 2001 i el 2009 i les estadístiques van ser cada 8 partits, el Madrid en va guanyar 4, es van empatar 2 partits i el Barça en va guanyar 2. El màxim golejador va ser Raúl amb 5 gols, seguit de Ronaldinho amb 3, i un doble empat en la tercera posició entre Eto'o i Van Nistelrooy. Quan va arribar Guardiola, en el primer clàssic al Bernabéu en Lliga el 2 de maig, que va acabar amb 2-6, que ningú oblida, les estadístiques a partir d'aquell dia, amb Guardiola, el desaparegut Tito Vilanova i l'argentí Tata Martino, van ser de 6 partits, el Barça n'ha guanyat 4, n'han empatat 1 i els blancs han guanyat 1. El màxim golejador Leo Messi, el millor jugador del món, amb 8 gols, seguit per Cristiano, Ramos, Henry i Benzema amb 2, i llavors tots els altres golejadors que només han marcat un gol durant aquests clàssics, que han sigut Piqué, Higuaín, Pedro, Alexis, Xavi i Neymar. Molt bé. Això és tot? Sí, és tot. Perfecte, doncs gràcies per aquest resum històric i res, només desitjar que va ser un gran partit i ens tornem a retrobar al postclàssic la setmana vinent, d'acord? Bon dia a tothom. Gràcies per seguir-nos.